Això són els guants amb els que el Kilian va fer la travessa dels Alps. Cada dia 15 o 20 quilos, no vaya borrada. Un primer plano del que ve a ser velocitat de vèrtic. La pudor és molt heavy. Molt bon dia a tothom. Avui, buscant paisatges impressionants i tranquil·litat, hem vingut fins a la comarca del Solsonès, a la província de Lleida, a una vall que té uns racons de somni. Benvinguts a la Vall del Dord. La Vall del Dord és una vall prepirinenca que està situada al nord-est de la comarca del Solsonès. La vall està formada per diferents municipis, que són Sant Llorenç de Morunys, la Coma i la Pedra, Guixers i una part de Navès. Sant Llorenç de Morunys, que és el poble on ens trobem ara mateix, és la localitat amb més habitants. En té uns 1.000 aproximadament, però també és la més petita amb extensió. Tots aquests municipis són a tocar del pantà de la Llosa del Cavall, que amb les seves aigües turqueses i aquest caloret és un lloc imprescindible per visitar. Avui ens obre les portes de casa seva en David. En David és un amant dels esports de muntanya i la fotografia. De fet, és ni més ni menys que el fotògraf d'en Kilian Jornet. Bueno, jo vaig tindre la sort, sempre he dit que és una sort, de que vaig entrar al mundillo de les curses de muntanya quan també començava a despegar tot el tema i el Kilian Jornet també. Llavors ens vam conèixer, bueno, pràcticament els seus inicis van ser els meus inicis i com que des del principi hem tingut bona relació i hem acabat treballant molt, doncs al final ja és una relació de confiança que hem mantingut i ell està a gust amb mi, jo estic super a gust amb ell i tinc aquesta sort. Sempre ho dic que és sort perquè si hi hagués d'entrar ara, doncs hi ha molta... Clar, és on necessita algú que documenti el que fa. Sí, i al final també necessita algú amb qui es senti còmode, perquè, per exemple, als Estats Units vam estar 2 mesos. 2 mesos convivint. I si és algú que no coneix i que a vegades posa més a la balança la confiança d'algú que no el bon professional que sí. Que no dic que no sàpigui fer fotos, però sí que és important, això. Perquè quan vas a una cursa, per exemple, si és de trail o així, tu corres també, has de córrer darrere? O et pares a un lloc per fer les fotos? És la pregunta que tothom em fa i sempre dic el mateix. Si jo també corrés, seria jo el professional. No, és impossible. Aquesta gent, per això són... Per això són qui són i nosaltres no som res al seu costat. I llavors sempre és intentar fer les trampes logístiques per poder cobrir una part de la cursa que estan fent o del projecte que estan fent, però lògicament jo no soc atleta. Quan veníem ens ho preguntàvem si segueix el Kilian Jornet i va darrere seu, vol dir que corre com ell. No, al final, doncs, si ell va pujar al Mont Blanc i farà el rècord del Mont Blanc, doncs jo no ho puc fer, lògicament, i a vegades sortir el dia abans, 2 dies abans, per anar a un punt que et passi, poder-lo seguir 5 minuts i això és la nostra feina. Veig que tens bambes, tens gorres, tens... Mira, aquí, per exemple, ja que és xulo, les sabates i les gorres amb les que ha fet els 3 últims projectes grans, el Kilian, per exemple, amb aquestes va travessar els Pirineus, fent tots els 3.000 dels Pirineus. Amb això va ser amb la que va fer la travessa dels Alps, fent tots els cims de 4.000 metres dels Alps. I amb aquestes va fer tots els 4.000 d'Amèrica. Això són els guants amb els que el Kilian va fer la travessa dels Alps, que mira com els va deixar Estan una mica d'escalar gastadets, durant un mes.
Una grimpa. I clar, si ho hagués fet sense guants, Imagina't, com li sí. haguessin quedat les mans, Sí, no? sí. Amb aquest culot, Per exemple. el Sepp Kuss és un ciclista, va córrer el Tour de França amb aquest culot. Molt bé. I això i t'ho han regalat ells? Sí, això tot m'ho regalen ells i bueno, són coses que em fa il·lusió, guardar i bueno, hi ha mil coses. Estic intentant a la meva vida ser ric amb menys. És a dir, crec que no és ric qui més té, sinó qui menys necessita. I bueno, no sé, amb la meva parella també tenim una visió bastant similar i estem vivint aquí intentant no ser autosuficients, perquè és impossible, però sempre quan reculls coses de l'hort o menges els animals que has criat, bueno, sempre és... Gratificant, Per no? nosaltres és riquesa. Anem a veure les cabres? Anem a veure, les cabres, ja veuràs que són divertides. Ja ho saben, ja ho saben. Sí, és l'hora de sortir. Bon dia. Hola! Passin. Bon dia. Com estem? Hola a tothom. Hola, hola. I aquí hi ha la mula i el cavall. Porten això No. per les mosques. Els hi fiquem ara a l'estiu perquè si no els imprenyen tant a la Els ulls, cara. clar, si no se li posen... Sí. I això és una mula, que veus a l'Instagram l'altre dia ho explicava, perquè molta gent no sap què és una mula. Clar. Una mula és un híbrid entre un cavall i un burro. Va molt més gros que un burro. I abans a totes les cases hi havia una mula. Per fer feina, per treballar, no? Per fer feina a l'hort, per treure troncs del bosc. Vinga! Mira-la! Ui! Som-hi! Ara sí! Ara sí, ai. Som-hi! David, quins diries que són els pros i els contres, si és que hi ha contres, de viure no aïllat, però aquí a la muntanya, fora de les aglomeracions? Sí, comencem pels contres. Sí que n'hi ha, O sigui, la gent es pensa que això és idíl·lic i no, i sí que hi ha contres. Per exemple, quan has de treballar, jo, com us he dit, viatjo molt i certs dies he de ser fora d'aquí i clar, el dia que he de baixar a l'aeroport tinc 2 hores i mitja. Bueno, això és un contra. Si ho hagués de fer cada dia, més que un contra seria un problema. Però com que és puntual i llavors puc fer molta feina des de casa, doncs també és agraït. I això ja es lliga amb les avantatges, que també, tot i que faci feina d'oficina, d'ordinador, i estigui aquí a casa i si tinc un dia molt atapeït i tinc una hora lliure, aquella hora lliure és sortir aquí fora, escoltar ocells, anar a la font, pasturar les cabres, i això et dona... Dona vida. Dona vida. Tot el que és Sant Llorenç comença, diguéssim, amb el monestir, o sigui, l'església que tenim actualment i aquest edifici, on l'any 1019 s'hi va establir aquí una comunitat de monjos benedictins i a partir de l'establiment, diguéssim, d'aquesta comunitat hi va haver un interès, diguéssim, de la gent que vivia repartida tota la vall amb masies i cases disseminades, doncs la voluntat de ser protegits i per tant començar a viure aquí. Això llavors ja és al segle XIII, quan s'arriba a un pacte amb els ducs de Cardona on els monjos cedeixen les terres i els ducs de Cardona prometen que tothom qui visqui aquí al voltant del monestir seria protegit. I per tant, doncs aquí neix, diguéssim, la Vilafranca de Sant Llorenç. Aquests els Cardona estaven a tot arreu, Ens han parlat d'ells, a diversos llocs hem anat. Mirant, investigant per internet, vam trobar que van cremar el poble. Exacte, això va ser al segle XIX, durant el trienni liberal, on la població de Sant Llorenç, per diferents motius, doncs, no va voler jurar la Constitució de Cadis, que es volia establir en aquell moment, i a causa de no voler jurar aquesta Constitució i encapçalar, diguéssim, doncs, com una marxa per aplegar, altres pobles de la zona, doncs això va portar que el 20 de gener de 1823 doncs, les tropes cremessin tot el poble. Aquí a Sant Llorenç, un dels teixits que es va fabricar, diguéssim, des del segle XIII fins al segle XIX va ser concretament el drap piteu, que era un teixit de llana, era molt tupit. A més, el teler tenia unes característiques concretes, diguéssim, a l'hora de teixir-lo. I aquest va ser, diguéssim, el que va donar gran part, diguéssim, de l'economia a tot el poble.
I s'ha de pensar que el 60-70% de la població vivia del tèxtil. Aquest drap es va arribar a exportar a Sicília, vull dir, no només es va vendre, diguéssim, aquí a l'entorn, sinó que va arribar a Sicília. Tenim entès que els habitants d'aquí Sant Llorenç els diuen els piteus. Exacte. De fet, la paraula piteu ve d'aquest drap, però té un origen encara una miqueta més antic, per dir-ho d'una manera. Al segle XVI, mitjans del segle XVI, hi ha una forta migració francesa a nivell de Catalunya, però per no sabem quins motius es va donar, aquí a Sant Llorenç el 50% de la població era local i el 50% de la població era francesa. I amb aquests francesos se'ls deia piteus. El fet d'haver-hi aquesta gran proporció de piteus, de francesos, doncs va passar a ser Sant Llorenç dels Piteus i al mateix temps el drap va convertir-se en el drap de Sant Llorenç o el drap piteu. I això ha acabat donant inclús el gentilici Del poble. dels habitants d'aquí a Sant Llorenç. Potser ara mateix seria un bon moment perquè us subscrivíssiu si no ho heu fet encara. És totalment gratuït i a nosaltres ens ajuda moltíssim i a més ajudeu al contingut en català. Així que aprofita i subscriu-te. David, on ens has portat? Naum, estem aquí al costat de casa, a les Fonts del Cardener. Aquí és on neix el riu Cardener, que és un afluent del Llobregat, que després acaba al mar Mediterrani, i aquí és on neix el riu. Aquí, ara ho veuràs, hi ha una surgència d'aigua, que ja veus l'aigua sortint de sota la pedra. És aigua que ve del massís del Port del Comte. Quan plou, tota la neu de l'hivern es filtra amb un sistema càrstic que hi ha i afloreix aquí al fons de la vall. A més, la primavera encara porta més aigua. Sí, o sigui, ara ja està molt maco, i tot l'any, o sigui, aquesta aigua que veus aquí, tot l'any és així. Però sí que és veritat que al punt màxim del desglàs surt aigua per tot arreu aquí, i és molt xulo. Una passada. És molt xulo. Hi ha una àrea de barbacoes també, que la gent pot vindre a dinar aquí. És una zona que l'Ajuntament té ben cuidada I no es veu gaire gent, o sigui, no és el típic lloc que vas i està empatat de... Sí, no, si vens al migdia hi haurà algú fent el dinar, però no és un punt massificat. Per sort, el turisme que tenim és bastant respectuós i bo i esperem que segueixi així. Doncs hora de dinar. I avui hem vingut fins al Vilasaló. És el restaurant que ens ha recomanat en David. La veritat és que no he mirat gaire la carta, així que anem una mica a cegues. L'entorn és una passada, som a tocar del pantà i segurament dinarem de luxe. Doncs farem un menú. Cap de setmana no es pot triar, no hi ha carta, és només menú. Hi ha uns 8 primers i uns 8 segons. El menú són 28 euros amb el vi a part. I tot anirà ben regadet amb el Sadal, un vi del Pla de Bages. Doncs ja tenim els primers. I per començar jo he triat aquest cruixent d'escalivada amb formatge de cabra. Una cosa tan senzilla com una escalivada, si està ben feta, és boníssim. I el Marc ha triat aquests canelons de carn casolans, que a jutjar per l'aspecte segurament seran boníssims. Amb el seu permís, jo els tasto. Uns bons canelons de tota la vida. A mi, que em perdoni la comunitat vegana i vegetariana, però jo pujant per la carretera he vist els vedellets aquells menjant l'herbeta fresca i m'han entrat unes ganes de fotre'm un entrecot que he hagut de fer. I no podia faltar a la zona, la Pallaresa, per tallar bé la carn. Aquests són els millors ganivets que hi ha a Catalunya. L'entrecot molt poc fet, de vedella ecològica del Salt del Colom. I pel Marc, costelles de porc amb confit, amb mel i carpaccio de poma. Es desfà. Això és important. Aquesta vegada m'ha guanyat. Està molt bo, molt bo. Per postres jo he triat aquesta crema de cítrics amb encenalls de xocolata blanca i xocolata negra. Porta petacetes. Podeu escoltar? És crunchy. Aquí, a la Vall del Lord, des de fa un temps, tenen el costum de plantar carbasses gegants, que aquí els diuen ous d'euga. I avui tindrem la sort de conèixer alguns dels seus cultivadors. Aquest és el Va, meu. Ara crida Aquest és el teu hort. el Jordi. Perquè vostè, Montserrat, ens has dit que era la carbassera més gran? Diuen, que Diuen. jo no he mirat, de carbassera més gran de Catalunya, Jordi? D'Espanya. De bueno, Ai, a veure... Poder del món. Mira. Veus, això són les carbasses. N'hem fet dues perquè
si veiem que aquesta és més gran que aquella, a l'hora de decidir quina hi deixem. Ah, només en quedarà una? Me'n quedarà una, sí. Una només. Sí. Mira amb el seu paraigüet i tot. El parasol. Sí, perquè aquí són molt tendres, aquí al començament. Si no creix més, em sembla que deixarem aquesta i aquesta la donarem. Algú i ja està. Molt bé, Eh? I també fan concurs de síndria, em comentaves? Sí, També. sí, perquè la síndria em sembla que és molt de mal cuidar. L'any passat va ser molt petita, la meva, i aquest any no acaba de créixer. Però esperem que I creixi una mica. No vull pas cap cosa... la més grossa que han collit mai, quan pesava? La meva, 7. I la més grossa La més grossa, 82, 80. La de l'any passat que hi havia, una síndria de 80 quilos, 82, sí. La carbassa més grossa, la teva, d'aquí, pesa? Va pesar, vamos. 176. 676. I això creix només en un mateix any? Creix tant? Sí, des del maig fins al setembre. Cada dia pot créixer 15 o 20 quilos. Cada dia 15 o 20 quilos? Bueno, durant un plat. No veia borrada. És la mateixa llavor d'una carbassa normal? No, són unes carbasses especials, llavors de carbassa especial que creixen més, tenen un creixement més ràpid. I se'ls ha de posar algun producte especial perquè creixin o només amb aigua? Necessiten bastant aigua i si vols pots ficar-hi molts productes, adobs i coses d'aquestes, perquè necessiten molta energia per créixer. Més o menys quanta gent aquí al poble es dedica a això a l'ou d'euga? Exacte, no ho sé, 70 o 80 persones. 70 o 80. Sí. Ens ha sorprès que ens heu dit que tot aquest espai és per una sola carbassa. Sí, Una sola carbassa. tenen vora uns 100 metres quadrats, 4 per cada banda, més 10 de llarg. Us heu d'imaginar que la carbassa de 600 quilos ens ha dit 1,70 m per 1,70 m aproximadament, o sigui, és una animalada. Sí. I per moure-la? Un tractor, una ploma, llavors tenim un pop que els agafa pel costat i s'aixequen i es carreguen amb un remoquet i l'anem a pesar i totes aquestes coses. I la fira, per la gent que si volen venir a veure-ho, la fira és el segon cap de setmana d'octubre. D'octubre, això mateix. Doncs molt bé, ja ho sabeu. Si voleu veure carbasses gegants, segon cap de setmana d'octubre. Ja avui tenim la sort de veure els 3 gegants de Sant Llorenç de Morunys, que representen els 3 savis piteus de la llegenda dels ous d'euga. L'església de Sant Sadurní de la Pedra és una de les esglésies més antigues de la Vall de l'Hort. Es troba en un paratge natural impressionant i s'hi pot fer una excursió caminant des de Sant Llorenç de Morunys o des del nucli de la Coma. La seva construcció data del segle IX, moment en què Guifré el Pilós va iniciar la reorganització de la Vall de l'Hort. A mig camí entre Sant Llorenç de Morunys i la Coma i la Pedra hi ha una font, que és la Puda, que és d'aigües sulfuroses. I tenia curiositat per venir a veure-la. Aquí teniu la font, fa una pudor de pet impressionant. Fa bastanta pudor, però es veu que aquesta aigua té propietats que van bé amb la seva justa mida, es veu que van força bé. I aquí és on et pots banyar. La pudor és molt heavy. Aquest fa pudor? El cuesco. És com si se't caguen aquí, pop. Aprofitant aquest superembassament que tenim aquí de la Llosa del Cavall i aquest dia magnífic que fa, hem decidit que farem una estoneta de caiac. Irem a visitar una mica aquestes aigües, tan turqueses i tan fresquetes. El pantà de la Llosa del Cavall és conegut com els fiords noruecs de Catalunya, degut al color de les seves aigües i la verticalitat de les muntanyes que l'envolten. Mireu, la veritat és que és espectacular. Tranquil·litat, pau, fas esport
L'aigua super neta, super tranquil·la. Molt maco, molt maco. Sobretot aquesta part d'aquí darrere és una passada. Val molt la pena. Aquí un primer plano del que ve a ser velocitat de vèrtic. Sí, no estic anant amb una llanxa. Sóc jo remant el caiac. Sé que us pot confondre, però és la potència dels meus dorsals. Impressionant. Mira, allà al fons tinc el Marc. Vaig a per ell. M'he endinsat a la selva de la Llosa del Cavall. Vull sentir la Pachamama. Meravellós. Accident. Arbi! I des d'aquí, des de les profunditats de la selva Llosa Cavalleresca, acomiadem aquest episodi. Ens veiem a la propera. Fins una altra, trinxeraires.